Quins requisits tècnics necessitaràs per a usar l'aula virtual? Doncs si eres professor i utilitzes l'aula virtual des de la UA, tens un monitor amb webcam integrada. Podràs enfocar movent la webcam, alçant i abaixant el braç del monitor o girant la peana. El micro que s'utilitza és el que està integrat en la webcam, també. Si uses l'aula virtual des de casa, necessites, la primera cosa, evidentment, internet. L'ideal seria que tingueres una connexió de fibra. El mínim hauria de ser d'una connexió estable d'1 megabit de pujada i de baixada. A més, ja saps que et convé evitar el wifi. I quins trastos necessites? Doncs el primer, una webcam. Qualsevol que tinga alta definició serveix. Potser al principi tindràs dubtes de mostrar la teua imatge en l'aula virtual, però ja t'avisem que els estudis indiquen que els alumnes prefereixen que aparega la imatge del professor i que la imatge del professor també millora el processament d'informació. El llenguatge no verbal és més important del que pensem. Com a micro pots utilitzar el que ve incorporat amb la webcam, però si vols millorar la qualitat de l'àudio, et recomanem un micro cardioide que es connecte, i això és importantíssim, per USB. Això evita interferències. El Blue Snowball Eyes és una molt bona opció al voltant dels 60 euros. Marantz o Uhuru són altres alternatives paregudes. Si vols una opció molt correcta per menys de la meitat, busca un Neewer al voltant dels 25 euros. I finalment, si no vols que aparega a ta casa com a fons de la imatge de la webcam, sempre pots recórrer a alguns kits que et permetran tapar el fons de manera uniforme. Els tens verds, perquè després fins i tot pots fer muntatges per a eliminar el fons i posar un fons diferent, el que es coneix com a chroma key, però a més de verds n'hi ha de blancs o n'hi ha de negres com has vist en alguns vídeos del curs. I el negre sol ser un color bastant sobri i neutre. Què passa amb els alumnes? Doncs els alumnes, a més de la connexió per cable que recomanem, a més de la connexió d'un mínim d'1 mega de pujada i de baixada, també recomanem que fugen un poquet del wifi. I a més recomanem que tinguin accés o bé a un PC o bé a un portàtil per si el professor projecta materials o comparteix materials en pantalla, perquè l'ús del mòbil moltes voltes es queda escàs i dificulta que aquests materials es puguen llegir amb tranquil·litat. A més, en cas que siga necessària la participació dels alumnes amb micròfon, ho poden fer bé a través del mòbil, si estan seguint la sessió amb el mòbil, o poden trobar auriculars amb micro per uns 15 euros que es connecten per USB i funcionen molt bé.